L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses va aprovar les ordenances fiscals per l'exercici 2019 amb els vots a favor de l'equip de govern i la contrarietat dels grups de l'oposició. El nou concurs comarcal per la recollida d'escombraries perjudica a la vila, que veu augmentada la taxa relacionada amb els residus en un 24%. Fins ara teníem un model per tonelades, en què es calculava doncs, en funció de les tonelades que feies. Ara es passa a pagar per el cost del servei, i tot i que el nostre sistema, el porta a porta, és el sistema que més fomenta el reciclatge i, per tant, doncs, que fomenta més fer la selectiva, és veritat que és un cost, és un tipus de recollida i de servei més car, perquè requereix doncs, de més persones, de camions més petits. Tant Esquerra Republicana com el PDeCAT fomenten les seves queixes en aquest augment, alhora que posen en valor el sistema porta a porta. Mira, nosaltres fem aquest esforç i ho estem fent molt més bé que la resta de pobles de la comarca, i com que la majoria han decidit que no se sumen amb el tema del porta a porta, doncs, bueno, una mica, no, nosaltres rebem les conseqüències d'aquest augment de la taxa d'escombraries en un 24%, que això més o menys doncs, vindrà a suposar aquests 25 euros de més. Entenem doncs, que la gent de Sant Joan, la gent que ho fa bé, perquè bé, és evident que hi ha un problema, no? Però la gent que ho fa bé doncs, fa un esforç perquè el sistema ho requereix, però bé, en un moment doncs, el poble hi va apostar i entenem que és veritat que és una bona línia, no? Si ens creiem realment aquesta aposta per al reciclatge. Què vol dir les butxaques del Sant Joaní? Doncs això, no? Passar de pagar 103 doncs a pagar 128. Els grups de l'oposició també es van queixar, com ja venen fent reiteradament, de la congelació de l'IBI, mentre que la resta de taxes i impostos no van patir masses variacions. En el mateix ple extraordinari també es van valorar els danys dels darrers aiguats a Sant Joan, que ascendeixen a més de 300.000 euros. De moment, el consistori només pot destinar una partida de 18.000 euros per començar a solucionar les principals destrosses, sobretot en camins rurals. S'haurà d'esperar fins l'any que ve per rebre més ajudes en aquest sentit.